per dignitat nacional del desgavell de les infraestructures actualment en execució i la priorització de les inversions i els recursos per al bon funcionament de les rodalies de Renfe. Visca! Un nou sistema de finançament per a Catalunya just i transparent que permeti conèixer les balances fiscals i gestionar adequadament les infraestructures, de manera immediata el compliment dels compromisos en matèria d'inversió de l'Estat a Catalunya. La capacitat de decidir des de casa nostra sobre qualsevol planificació, licitació, priorització i execució de l'obra pública i de la xarxa de transports i infraestructures en general que ens afecti, sempre des d'una perspectiva nacionalment autocentrada i ambientalment sostenible. Exigim que es prioritzi la seguretat de les persones treballadores i usuàries, com també que se satisfacin les pèrdues econòmiques particulars i empresarials ocasionades pel desgavell de rodalies i s'agilitzin els mecanismes d'informació, de reclamació i de devolució a les persones afectades. En definitiva, reclamant el dret de decidir el model de país que volem construir i les condicions per exercir-lo. Per totes aquestes raons i de manera especial, exigim el traspàs de la xarxa de transports i d'infraestructures a la Generalitat de Catalunya. Exigim prioritzar les obres i serveis de mobilitat basats en el ferrocarril, el tramvia i altres sistemes de transport públic, tant a l'àrea de Barcelona com al conjunt del territori català. Exigim la publicació de les balances fiscals entre Catalunya i l'Estat espanyol. Catalunya triomfant, tornarà a ser rica i plena, endarrere aquesta gent, tan ufana i tan superba, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals, ara és l'hora segadors, ara és l'hora d'alertes, per quan vingui un altre lluny, esmolem ben bé les eines, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. M'oblidaran de mi, tot veient la nostra encesa, quan cauden dies d'or, quan comencem cadenes, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Visca Catalunya! Visca! Què volen aquesta gent que truquen de matinada? Independència! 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 Independència!
Independència! Independència! Qui no voti? Voti, espanyol, qui no voti? Voti, espanyol, qui no voti? Una nació d'Espanya, no volem ser país ocupat. Volem la independència. Volem països catalans. Què li volen al meu fill? El fill mig es desvetllava. Què volen aquesta gent? Que toquen de matinada. Home, el meu fill estan partint. Aquesta gent el franquisme llavors ja s'ha equivocat. Em demanen, sisplau, la família de Girona l'estan esperant a la parada de taxis de l'estació de França. Gràcies. Visca Catalunya! Visca la Sagrada Família! Lliure també! Sencera! Resisteix. No. Van robar els somriures, van esborrar la història, van cosir-nos els llavis, negant-nos la memòria. Van talar tots els arbres, van cremar les muntanyes, van assecar les terres, prohibint-nos les onades. Però mai van poder conquerir la llibertat, va amagada sota els estels. Mai van poder conquerir la dignitat de ser rebels. El cor de les muntanyes on la història ja no creus, armes de foc i paraules, la guerra resistents. I s'ha dit de les mirades on la boia oculta cel, armes de foc i paraules, l'esperança resisteix. Van incendiar les cases, van disparar als pares, van violar les mares, segrestant-nos les cares, van confiscar les pedres, van forjar les cadenes, van desplegar banderes, ferint-nos amb fronteres. Però mai van poder conquerir la llibertat, va amagada sota els estels. Mai van poder conquerir la dignitat de ser rebels.